Benvinguts a la finestra de la televisió. Avui obrim una finestra per parlar d'educació, però a la vegada d'una festa, la festa de Sant Tomàs d'Aquino, que arriba aquest divendres, i per això avui hem convidat a dos membres de la comissió per parlar-ne, Oriol i la Yasmín. Benvinguts a la finestra. Moltes gràcies. Hola. Primer de tot, comentar, no?, la importància d'un dia com aquest, el dia de la festa de l'estudiant. Per què és tan important per vosaltres? Bueno, és important perquè fem un acte al carrer per a tots els joves i els estudiants d'Olot, per centrar un dia que disfrutin de la festa i se la facin seva i puguin celebrar-la. Vosaltres sou dues de les persones que us heu implicat més, podríem dir, per fer-lo possible. És un acte amb molta història, fa 24 anys que es fa. És una mica de responsabilitat també muntar aquest acte? Home, sí. O sigui, al cap i a la fi estàs muntant una festa perquè els joves l'organitzen. O sigui, que els joves... O sigui, és una festa que els joves organitzem perquè els altres joves ho gaudim. Gaudeixin, sí, exacte. I doncs és una responsabilitat perquè tu no saps ben bé què li agrada a cada persona, i és una festa una mica que intenta com incluir a tothom i que tothom disfruti una mica de la festa. Per tant, vosaltres me'n comentàveu, teniu 19 i 16 anys. Sí. De quin institut ets tu, Oriol? De l'Institut, l'Escola d'Art. De l'Escola d'Art. Jo sóc de l'Institut Montsecopa. Val. Clar, gent molt diversa, ara ho comentàveu. Quants membres sou a la comissió? Som uns 15 a la comissió ara mateix, d'estudiants. I com us organitzeu? Com treballeu? Ens reunim els dimecres. Comencem el mes d'octubre, un dimecres i un dimecres no, però ara, com ja s'acosten la festa de Sant Tomàs o la jornada de delegats que la vam fer la setmana passada, doncs sí que ens reunim més cada dimecres per anar quadrant-ho tot i que tot surti perfecte el dia que es realitza l'acte. Yasmín, com us repartiu les tasques? Quina és la feina a fer? Ara bueno, parlau també d'un pressupost, no? Tot això no, s'ha sí. de... Clar, tenim un pressupost delimitat, o sigui, ho tenim des de l'Ajuntament, i altres anys ens havíem organitzat per comissions, però aquest any, o sigui, com ja més o menys hem seguit una mica l'estructura de l'any passat, ja ho teníem com una mica organitzat. A més, aquest any hi haurà un punt lila, i igual que l'any passat, i... Ja ens el venen donat, no hem de fer res, només hem de fer una formació per saber com tractar amb les persones que vinguin. I doncs, tema concerts i tal, tots vam fer votacions entre tots, tots hem triat una mica els grups que venen i els cantants, i doncs així. Ara de seguida en parlarem d'aquests grups, comencem parlant ja de la programació. Tot això començarà a 9:15 d'aquest divendres i ho farà a la plaça Major amb el Correfoc, no? Exacte, començarem a 9:15 de 10 a la plaça Major amb el Pim Pam Pum Foc, que ens farà el Correfoc, que l'acompanyaran les gàrgoles de foc amb la batucada, i farem un recorregut amb salts, diferents salts, ja que hi ha establiments per als carrers on passem i no podem cremar, i farem un primer salt a la plaça Major, anirem pel carrer Major fins a arribar a Sant Esteve, davant de Sant Esteve farem un altre salt, anirem fins al Firal, i al Firal petit, on centrem tota la festa, doncs farem l'últim salt, que durarà el Correfoc, tindrà una durada de 3/4 d'hora. Correfoc, una activitat sobretot important fer-la amb cuidado, o algun consell per donar a alguna persona que no hagi anat mai a un Correfoc i per aquesta sigui la primera vegada? Que vingui molt protegit, amb robes de cotó, per no cremar-se, i si té, bueno, si va amb roba normal, que no s'acosti gaire els diables per no cremar-se. Vigilar sobretot amb el foc. I llavors, per altra banda, un cop s'arribi al Firal petit, serà el torn dels concerts, no? Yasmín, a les 10, amb Cabra Boja serà el primer? Sí. El primer concert que tenim és Cabra Boja, que és un grup més alternatiu. Són d'aquí, no d'Olot, sinó de la Garrotxa. I doncs és un grup més alternatiu, que tenen cançons pròpies, però també tenen covers, es diuen? Sí. Covers d'altres grups, covers més famosos. I doncs sí, fan música més rock, punk, així, més alternatiu. A les 11 tindrem el segon grup, Oriol. I tornem a repetir amb en Guise Bubú, que va venir l'any passat i va debutar per primera vegada a la festa de Sant Tomàs a sobre d'un escenari, i va agradar moltíssim a tots els joves, i doncs el van proposar, el van posar sobre la taula, i tothom va dir que, bueno, portar-lo un altre cop i que els joves tornin a disfrutar del concert, que farà que tindrà una durada d'una hora. Quin tipus de música fan? Fa trap, ell. Una mica de trap, aquest gènere, el controla. Aquest serà el segon concert i exacte. Tancarà la festa a les 12 de la nit. Qui tancarà? Tancarem amb un DJ Ets Tu, que consisteix en que per les xarxes ens enviïn cançons que ells volen que se sentin,
i doncs nosaltres des de la comissió serem els DJs i posarem algunes de les cançons, perquè posar-les totes és impossible, i tindrem una hora per disfrutar de diferents cançons que el jovent vol que se senti en les discoteques, per dir-ho d'alguna manera, perquè serà el firal tot. Clar, això encara la gent ho pot anar fent. Recordeu aquest Instagram que teniu vosaltres on poden anar fent arribar aquestes cançons? És @festasanttomàs. Sí, a través... Estem penjant Insta Stories cada dia, poden clicar en un sticker i posar la seva cançó i ja ens arriba i ens encarreguem de seleccionar una mica diferents gèneres, perquè hi ha molts estils de molta gent que li agraden i intentem que tingui tots cabuda en aquesta playlist party. Ara, per curiositat, què demana més la gent? Sobretot reggaeton. Sí. Sobretot reggaeton trap, aquests gèneres que s'escolten una mica més que els altres. Algun grup, allò que tothom us demani, una cançó que no fallarà. Doncs ara tothom està demanant molt la de Bizarrap. La de la Shakira. I la Shakira, sí. I això que té 2 setmanes, només. Sí. Però tothom ens l'envia, l'haurem de posar potser més una vegada. Segurament. Una horeta teniu, per tant, segurament hi haurà que no entraran, eh? Haurà de fer una selecció. Segur que no, però intentem, això, combinar diferents gèneres, perquè tothom sentiu-vos amb el que escolta i ho disfruti. Oriol i Yasmín, de totes aquestes tasques que heu hagut d'anar fent aquests dies, quina creieu que ha estat la potser la més complicada, la més costosa? Jo crec que una mica tot, eh? Sí. Però ja organitzar una festa... És que és molt difícil. És feina. És anar concretant artistes... I també t'has de fixar en coses petites, perquè, clar, si fem una visió global però hi ha una cosa petita que falla, pot ser falla tot, i t'has de fixar molt en les coses petites, també. Clar, explicar tot això ho feu en paral·lel als vostres estudis, sí. No? És a dir, clar. En temps lliure, podríem dir, com ho porteu tot això també, el temps? Bueno, bastant bé. A vegades potser és una mica intens perquè tens feina, perquè organitzar una festa és una cosa molt potenta, però bé, jo almenys ho porto bé, no sé tu. Jo, també tens a tothom que està amb tu, o sigui, no estàs sol organitzant una festa, tens a molta gent al teu voltant que t'ajuda amb tot. O sigui que... Sí que potser hi ha algun moment que no pots anar a una reunió, tens un examen el dia següent, però si t'organitzes bé, jo crec que en una hora i mitja a la setmana pots dedicar-li a la festa, sí. Vosaltres que feu una mica de portaveus, podríem dir, i important també des d'aquí suposo donar un missatge de respecte, no? És a dir, munteu una festa de nit amb concerts, doneu-nos també aquest missatge de com s'ha de comportar la gent que ve a aquestes festes. Sí, exacte, home. Intentem que tot sigui una mica cívic, que tothom es comporti, sobretot el correfoc, que respectin els diables i també respectin els concerts, tots els actes, i que la gent sigui calmada, que s'ho passi bé i disfruti, però tot tranquil i que no tinguem cap. Que de vegades sembla de lògica, no? Però tu mateixa deies que, per exemple, el punt grill ja el teniu molt interioritzat. Clar. Doncs... també s'ha de dir que, per molt que Olot sigui una ciutat petita i que no passi gaire, sempre hi ha petits incidents i així. I doncs, si la gent veu que passa alguna cosa o hi ha alguna persona plorant o algun conflicte, que poden venir al punt Lila, que és un lloc segur, i que si necessiten parlar amb professionals, perquè no només estem nosaltres, hi ha psicòlegs i gent professional que és experta en aquests temes, doncs, pot venir al punt Lila sense cap problema, l'atendrem, intentarem que tot vagi bé i que tot estigui tranquil. O sigui, el nostre propòsit de la festa és que no passi res dolent, o sigui, volem que sigui un lloc segur. Sí, que tothom s'ho passi bé. Sí. Que sigui una festa literalment, sí. Veritat. Vosaltres dos sou membres de la comissió, però a la vegada sou tots els delegats, també? No, jo en el meu cas... Jo tampoc. Fa 5 anys que estic a la comissió, mai he estat delegat, perquè no fa falta precisament ser delegat. Si vols formar-hi part, pots formar-hi part sense cap problema de la comissió d'estudiants per organitzar la jornada de delegats i Sant Tomàs. Tu en el teu cas tampoc, jo tampoc sóc delegada. L'any passat sí que vaig ser delegada i com em va agradar molt, perquè jo vaig començar l'any passat amb la comissió, doncs aquest any també he decidit seguir, però aquest any no sóc delegada. En tot cas, ja heu participat fa uns dies en aquesta jornada, no? Explicant-nos també què és el que hi tracteu allà, de què parleu, què és el que us preocupa. Doncs sí, dimecres passat vam fer la jornada de delegats, on aquest any hem tingut moltíssims delegats, hem superat moltes dades d'altres anys, uns 200 delegats, i fem uns tallers on els delegats s'apunten per informar de temes o temes que els preocupen o que els hi poden interessar per millorar a les aules o
com parlar amb els mestres o com proposar coses, etc. Quins temes sou els que tracteu? Quins són els que s'han posat sobre la taula, els que preocupen més? Hem parlat sobretot de temes més emocionals, com també donar confiança als altres, temes de inclusió a tothom, mm-hmm. perquè tothom s'ha de sentir inclòs en una classe i que no s'ha de sentir incòmode al estar en una classe, temes de lideratge, confiança, més bé, o sigui, temes que els delegats puguin aplicar a l'aula i millorar l'aula i també millorar ells mateixos com persones, exacte. També, clar. Clar, entenc que tot això surt d'alguna mena de buidatge, no?, que es fa primer a l'aula, els delegats fan de portaveus i ho porten allà i es tracta, no?, entenc? Sí, exacte. Ven a la jornada i tot el que els ha portat la jornada ho transmeten a l'aula, a l'hora de tutoria, així també els altres, els companys de classe, doncs es fan una idea del que ha experimentat el delegat a la jornada. Creieu que també serveix d'alguna cosa? És a dir, això fa un efecte, anar allà un dia, quedar, parlar-ne i començar-ho a treballar? Jo crec que sí, perquè estàs donant valors i coneixement a molts delegats que són portaveus dels instituts i de les classes, i són persones que estan triades per representar tota una classe, i jo crec que són persones que és molt important que tinguin aquests coneixements de saber liderar un grup, de saber gestionar les emocions al seu voltant i incloure tothom, sobretot. Com a estudiants, a vosaltres us ha tocat viure aquesta època de pandèmia. Podem dir també que ja l'heu anat superant mica en mica, ha estat complicat tornar a aquella normalitat, podríem dir, des del punt de vista d'estudiant, eh? Sí, ha costat una mica, però sí, vam tirar tot endavant i, bueno, anem fent de mica en mica, sí. Però de moment sí, bé. Ara estem en un moment que, igual que abans, intentem anar estant com abans i fer el que fèiem cada dia. Ho veus així també? Sí, tornar a la normalitat. I gràcies als professors cada vegada és molt més fàcil tornar a aquesta normalitat. I doncs ja, jo crec que ja no hi ha aquesta por de que teníem abans amb la pandèmia i ara és més, o sigui, tots estem una mica més relaxats. Una mica més relaxats i per això aquesta setmana podran dur a terme aquesta festa de Sant Tomàs, que tornarà també a la normalitat, com tants i tants altres actes que hem anat explicant aquí a la finestra. Recordar simplement que en cas que plogui, que esperem que no, però que no. Es passaria la setmana següent, no, la festa? Sí, el divendres 3, en cas de pluja o qualsevol previsió, ens informarem a través de xarxes que aplaçarem la festa el divendres 3 de febrer, el divendres següent. Doncs ben atents a les xarxes socials, donar les gràcies a la Yasmín i a l'Oriol per haver vingut a la finestra i que vagi molt bé la festa de Sant Tomàs. Merci. Merci. Nosaltres ara fem una petita pausa i a la tornada parlem de més temes aquí a la finestra. Fins ara.